Suárez amb Messi, Messi per dins, Messi a la frontal, continua Messi, el xut de Messi, gol! Pica la pilota, gol! El que acaba de fer el Barça és de deliri col·lectiu, és d'equip antològic, és de llegenda del futbol. Amb la cresta! Messi ha decidit que ja n'hi havia prou! Messi que ha tirat gol del Barça, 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 gol del millor, amb molta diferència. Gol del 10 del petitó, del capità, El xut de falta des del Messi. rebedor de casa seva. I I ha aparegut l'esprit de Stamford Bridge. I ha aparegut l'esprit de Kaiserslautern. Un gol de crac, de geni, de picadeta, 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 picadeta. És aquell instant sublim que ho Gol del justifica 10 a 10. tot. Gol de Lionel. Neymar encara, se la posa a l'esquerra, la penja. Sergi Roberto, gol! És aquell segon meravellós que ens permet explicar-li al món per què ens agrada aquest esport, per què sentim passió per aquesta samarreta.